Més fàcil, més avantatges per ser soci. Eroski, 50 anys amb tu. Imatges que ens arriben des de Illetes aquesta tarda, on veiem aquest cel bastant destapat, amb pràcticament cap núvol, algun núvol de tipus baix, poc important. La mar avui bastant més tranquil·la que no passa ahir, encara, tot i així, a les Illes hem tingut onades entre 2 i 3 metres d'alçada. Avui la temperatura, que ha baixat una miqueta, ha estat entorn als 17 a 21 graus en el cas de la màxima, i com veurem, a tot seguit el temps canviarà i força a partir de demà a la tarda i de cara, sobretot, a divendres. Bon vespre, ja veieu, un dia que avui ha estat encara bastant tranquil. Demà també seguirà pel matí més o menys igual, però de cara a la tarda i sobretot de cara a divendres el temps començarà a canviar i bastant. Tot seguit ho veurem. Ara comencem amb imatges del dia d'avui. Comencem des del port de Sóller amb aquesta bonica imatge des del far, amb aquesta mar encara bastant brava en aquest indret. Ara, si marxem cap al nord, cap a la badia de Pollença, veiem aquesta fantàstica imatge de la badia amb aquests núvols baixos poc importants, aquests cúmuls. Ara saltem cap al nord, cap a Menorca, on veurem aquesta platja des dels Platjals, amb aquest cel bastant ennigulat aquest matí, amb aquests núvols. I finalment, acabem el nostre repàs en imatges des d'Escanutell, amb aquesta fantàstica posta de sol en aquest dia que ha estat bastant radiant en aquest sector de Menorca. Tot seguit, ara veurem les màximes del dia d'avui, que han estat bastant baixes, han estat més normals pel que fa a l'època de l'any. 21 graus hem tingut a Porto Colom, 20 graus a Sant Joan de Labritja i també cap a Sant Francesc, a Formentera, 19 cap a Sa Pobla o també 18 graus cap a Ciutadella i Es Mercadal. Valors en conjunt entre els 15 i els 20 graus de màxima. Pel que fa al vent, també encara ho fa amb bastanta força, no tant com dies passats, però encara amb cops superiors als 100 km per hora. Ja veieu valors de 108 km per hora al cap de Formentor, 102 cap a la Serra d'Alfàbia, 85 també cap al Castell d'Alaró i Sa Todosa, o d'altres registres més modestos d'entre 50 i 60 km per hora a d'altres punts de les illes. Ara veurem les imatges del Meteosat del dia d'avui, que han estat encapçalades aquest matí pels núvols. Per la tarda ja hem tingut molta menys nuvolositat, com veiem en aquesta imatge del Meteosat, amb aquests núvols que han anat creuant d'oest cap a est l'arxipèlag, però durant la tarda, de fet, hem tingut menys nuvolositat, com veiem en aquesta imatge a partir de les 4 de la tarda, on pràcticament no teníem núvols a cap indret de les illes, com veiem en aquesta imatge. Ara, si veiem el mapa isobàric previst per les properes hores, veurem com està encapçalat encara per aquesta borrasca que tenim a les Illes Britàniques, que ens injectarà aire fred, com veiem amb aquesta taca de color blau, anirà aproximant-se cap a nosaltres i, de fet, de cara a divendres serà quan el dia ja comença a canviar bastant el temps, amb molt més fred. Ja veieu, s'engença sobre aquesta massa d'aire fred, amb molta inestabilitat, també amb bastant de vent, i, per tant, haurem d'estar atents a aquest canvi de temps que tindrem a partir de dilluns, a la tarda. Ara, si veiem el mapa d'anomalia tèrmica previst per als propers dies, veurem com la diferència de temperatura a uns 1.500 metres del que tocaria i del que farà, veurem com tindrem temperatures a partir de dijous que seran més baixes, de fet, pel que tocaria per aquesta època de l'any. Sobretot divendres tindrem un dia bastant fred, dissabte també, encara que menys, i diumenge serà el dia que preveiem més fred de la setmana, amb aquesta anomalia que estarà entre 4 i 5 graus per sota del que tocaria per aquesta època de l'any. Per tant, venen dies de fred i sembla que ens engença de sobre i de sobte l'hivern. Ara ja pel que fa a la previsió per demà, pel matí veurem com el dia serà bastant tranquil, com veieu, amb bastant de sol per tot, alguns núvols que aniran arribant sobretot cap a l'oest, cap a les Illes Pitiuses, sobretot cap a Mallorca. Les temperatures mínimes que aquesta nit baixen, i bastant, estaran entorn als 14 a 17 graus en general, puntualment per sota dels 10 a la Serra Tramuntana i a l'interior també de Mallorca i d'Eivissa, però atenció demà perquè per la tarda, al capvespre, el temps canvia radicalment, arribaran tempestes que avançaran d'oest cap a est cap a totes les illes, seran més intenses sobretot cap a la Serra Tramuntana, allà s'espera també a la Serra Tramuntana i també cap al nord-est de Mallorca, en aquest indret s'esperen precipitacions intenses en forma de tempesta i possibilitat també de calabruix. Per tant, demà, bastanta precaució. Hi ha un avís activat per part de l'EMET que dona fins a 20 litres per metre quadrat en tan sols una hora. Per tant, haurem d'estar atents demà a l'evolució del temps perquè sembla que plourà i bastant. Les temperatures, com veieu, pujaran entre 1 i 3 graus i estarem al voltant dels 20 graus a tot arreu. Ara, si veiem ja a la previsió marítima per de cara a demà, al matí, veurem com estarà
marcada per aquest vent de ponent que ho farà sobretot en el quadrant de Balears i també cap a Catalunya. A la resta de Mediterrània anirà girant mica en mica a mestral també i tindrem àrees de maror a forta maror en tot el conjunt de la Mediterrània. De cara a dijous, a divendres, el dia serà encara més inestable. Esperem aquí el dia que serà més mogut pel que fa a la meteorologia. Tindrem sobretot ruixats per Mallorca, cap a la serra tramuntana seran més probables, també els esperem cap a Menorca, allà també s'esperen durant el matí. També serà notícia el vent, perquè ho farà amb bastantes ganes, el vent de mestral, ho faran cops moderats i fins i tot cops forts cap al canal entre Eivissa i també Mallorca, i atenció perquè hi ha una possibilitat de que caigui neu a la serra tramuntana a partir de 1.200 metres cap al Puigmajor. Allà podríem veure's alguns flocs de neu que serien, això sí, testimonials. Per tant, el divendres serà un dia bastant fred, amb caiguda de les temperatures notable, entre 3 i 5 graus, puntualment més de 5 graus de baixada. Per tant, divendres serà un dia bastant fred, de ple hivern, amb màximes que estarien al voltant dels 15 graus de màxima. I ara ja, si veiem l'abans de previsió pels propers dies, veurem com el temps segueix molt inestable. Ja veieu, dissabte serà un dia més tranquil, un dia d'impàs, amb bastants núvols, però no esperem tantes precipitacions com divendres o com demà. Les temperatures, si fa no fa, com les de demà. A partir de dissabte el temps també comença a inestabilitzar-se, a partir de diumenge, perdó, tindrem bastantes precipitacions, sobretot cap a Mallorca i també cap a Menorca. Serà un dia complicat perquè també s'espera neu a la serra tramuntana per sobre d'aquests 1.200-1.300 metres, per tant, nevaria a cims com el Puigmajor, a la resta no nevaria, això s'ha de dir també, i ja veieu que el dia estarà marcat per aquests ruixats i també pel vent de mestral, que ho farà amb bastanta intensitat. I ja de cara a dilluns, encara queden uns quants dies, i amb aquests dies tan inestables costa molt de fer el pronòstic, el dia serà, sembla que serà bastant inestable de nou, amb possibilitat de ruixats sobretot cap a Mallorca i també cap a Menorca. Així que, com veieu, el temps canvia, sembla que ja per fi arriba el temps que toca per aquesta època de l'any, de fet farà fins i tot més fred del que tocaria, i ara ja, amb un vídeo que hem fet aquesta tarda amb les millors fotos, ens acomiadem. Que passeu una molt bona nit.